Hi ha una frase que és que canviar és fàcil, només fa falta voluntat. I crec que precisament quan parlem d'equitat de gènere no és el cas perquè apareixen moltes resistències. Quan intentem canviar estructures que han estat ancorades, no, en un sistema de recerca durant moltes dècades. At the end, the institution or an organization is a very tiny society, and every resistance that we find in the society, we will find it in the institution. Quan intentes dir coses que encara queden per assolir, de vegades no sempre s'entén bé el que vols dir. No tinc temps per fer això, ostres, ara més feina, jo ja tracto tothom igual. Resistance is very tricky itself, because when you try to fight against it, you create more resistance, right? Soc la Carmen Nacarino. Em dic Teresa Roses, Rosas, ama. Me llamo Elisa Gardner, estoy trabajando en el Instituto Josep Carreras. Jo soc investigadora postdoctoral en paleontologia. Treballo al CREAF. I els meus pronoms són she, her. She, her. Ella. There is a standardized argument saying that this is a place where we do science. So when we try to use resources, we get a huge resistance of people and scientific saying this is not what we have to do. Perquè les dones i altres col·lectius minoritaris arribin a certs espais, cal que algunes altres persones els cedeixin i perdin privilegis. I això no és ni fàcil i segurament immediat tampoc. Al meu centre hi ha un comitè, que és el Comitè de No Discriminació, s'encarrega de totes les qüestions relacionades amb gènere. Fa un parell d'anys vam fer una campanya sobre les resistències a la reunió anual, que és la reunió on estem totes les persones que formem part del centre. Es va projectar un vídeo d'una petita peça d'escacs blanca, el rei, i es va aixafar, no? Simbolitzava l'estatus quo i que podem dir aquestes coses i posar-li paraules en espais on hi ha tantes persones, crec que és important. Totes aquestes accions i tota aquesta feina que portem des del comitè també genera molt cansament, no? Ho fas perquè t'agrada i perquè vols canviar les coses, no? I la forma de fer les coses. Si hi ha algun problema, et venen a buscar a tu, clar, ets la persona referent, però al final això no té una repercussió en la teva trajectòria investigadora. És el cansament, no? La sensació d'haver d'estar picant pedra i fins i tot a vegades la desconfiança de que el canvi és real. Right now in our institution we have the quality plan, we have the harassment protocol and the complaints channel. Tenim diversos indicadors que ens poden alertar que els protocols potser no estan acabant de funcionar o no s'està abordant d'una manera correcta. We received a lot of resistance because people didn't trust the protocol itself. So when you have a protocol which is thought basically for doing good procedures because it's a very sensitive topic as the harassment, and you don't apply it in a correct way, the culture understands that they are useless. Que un pla sigui obligatori, això no vol dir que després s'implementi de manera efectiva. Però jo ho celebro, perquè al final és el primer pas. For me, an ideal future for research in terms of gender would be not talking about it because it's already integrated in the system. Una ciència lliure, sense masclisme, sense discriminació, la veig molt utòpica, però seria la ciència ideal. Crec que en els últims anys hi ha hagut avanços molt significatius. Crec que el nivell de conscienciació ha millorat molt, però també crec que falta, no? Anar una mica més enllà, no? De les paraules boniques i fer esforços genuïns, no? I dedicar-hi recursos a tots aquests temes. It's very important to remember that everything is social and everything is human and work is part of our life, so we have to still fight against this resistance.